No trobem empresa en estos moments que estiga disposta a assumir el acabar les obres i explotar-lo per a poder-lo gestionar. La situació de l'Ajuntament de Vila-real en la ruïna que se mos va deixar, en l'endeudament que tenim i en les dificultats econòmiques, no permetís que puguem rescatar-lo de manera immediata per a poder després traure'l i buscar una solució de gestió eficaç. I per tant, per això ha sigut un dels motius del per què no li hem considerat una prioritat este pàrquing, i el que hem fet ha sigut arribar a acords amb propietaris i aconseguir molta zona d'aparcament on fem el mercat ambulant de la verdura, ara juntat també en el de la roba, en el Jaume I i de forma gratuïta. No? Però és evident que no podem tindre una infraestructura ja 12 anys perquè en el temps, tal com vaig a passant, podrà generar problemes, evidentment, de salubritat, com pot ocasionar i mos toca tratar en algun moment, o inclús de la pròpia estructura que pugui acabar fent-se malbé. Sí que es tinc que dir que en un estudi que hem fet, estos mesos estem treballant en el tema i en contacte amb els advocats de l'empresa per a intentar explorar solucions i possibilitats, i des de luego, de moment, no ha hagut ningun tipus de problema, les obres que se van fer totes són vàlides, no, el pàrquing està en condicions d'acabar-lo i poder-lo ficar en marxa, parlem de 420 places, però només es fica un exemple perquè entenguen el mercat de lo que vivim en Vila-real, perquè com se vol, que moltes vegades, com se vol, diu, no, pues mire, pues que l'acaben i que venguen les places. En estos moments estan en venta les places del pàrquing de la Murà, 3.900 euros per plaça, i no se venen. Vale? No se venen. És a dir, ja 3.900 euros no podem vendre estes perquè no trauríem en la vida ni un 20% de la inversió que s'ha fet en el pàrquing. Bueno, va ser un tremendo error fer este pàrquing, no tenia ningú sentit, com tants empastres que s'han fet en este poble, perquè picar en este poble, en la roca que n'hi ha, val molts diners, i aquest pàrquing valdrà al final uns 6 milions d'euros de construir, i per amortitzar això una empresa pues, té moltes dificultats en el futur si no fica un preu caríssim el que entre i escala gent en el cotxe, i ja li dic jo que si ho fem aixina, ningú gastarà este pàrquing. Perquè si ara hem generat 180 places d'aparcament gratuïtes a l'Erasmo, si tenim places d'aparcament gratuïtes en tota la zona del Jaume I, qui deixarà el cotxe ahí baix pagant per aquest servici? No? Per tant, el que n'hi ha que fer és intel·ligents des d'aquest punt de vista, anem a continuar treballant per intentar buscar una solució, ojalà no tinguera la ruïna que tinc en este poble, perquè ja els assegure que el que n'hi hauria que fer és rescatar-lo des del poble entre tots i a lo millor deixar-lo gratuït i punto, no? Per a donar-li servei a la biblioteca, per a donar-li servei a la UNED, per a donar-li servei als col·legis, perquè la gent replegui els xiquets, al mercat, ara farem Santa Catalina este diumenge, en la quantitat de gent que vindrà, les festes del poble, els bous, és a dir, és una zona molt concurrida, en molta gent, que pot permetre, evidentment, tot este marge. No? Bueno, acabe tota esta reflexió i tot el que he comentat, evidentment m'hauré deixat algunes coses i quedé a la seva disposició, és un barri molt gran que té moltes qüestions que tratar, no? Però sí que m'agradaria explicar que no n'hi ha ningú dubte des del punt de vista objectiu. Si fem una reflexió de lo que era este barri fa 10 anys i de lo que és este barri en estos moments, evidentment no té color, no? I sí que crec que a partir d'ara pues, anem a treballar i en això estem per a generar moltes més oportunitats en totes aquestes noves infraestructures que anà dient i en una que anuncia des d'ací, no puc dir el sol, ni el solar puntualment, però serà una realitat. I serà en este barri on se construirà l'Institut Integrat d'Edificació i Obra Civil i per tant també serà, com no, un motor i un element importantíssim. Així com saben, hem decidit cedir l'Escola Oficial d'Idiomes, el solar del costat de l'hotel, per a que se pugui construir també l'Escola Oficial d'Idiomes. Per tant, més serveis no se poden tindre, no? Estem parlant d'un barri molt alimentat des d'aquest punt de vista i, des de luego, pues, un orgull per a mi el que puguem anar millorant les coses i gestionant el dia a dia.